bromes. Ah, fruites de bromes. Va. Fan fruites de bromes. I com s'anomen aquestes fruites? Rialletes. Tot és important. Tot el que se fa de les administracions és important. Però quan va dirigit en els enlots, per allò agafa una dimensió distinta. Avui hem pogut disfrutar, perquè això és la paraula, d'aquest 100 típico d'enlots, que han vengut de diferents escoles, amb projectes, amb il·lusió, amb valors. Realment són, ja ho he dit en el discurs que he fet per tancar aquest acte, de veres que aquí hi ha tota una confluència de coses positives. Saber estimular els valors més importants pels infants. Ens ajuda importantíssima dels mestres i ens ajuda també importantíssima de les institucions, la Conselleria d'Economia, d'Educació, d'Innovació. Realment això fa que aquests actes tinguin una importància cap en el futur enorme. No? Per tant, donar-se gràcies i per l'acte i donar-se gràcies per l'oportunitat que se m'ha donat per poder estar amb aquests infants, poder-los veure-li la cara d'il·lusió després, que ha estat una cosa realment, avui ha valgut la pena. Avui ja ha valgut. De fer aquesta empresa i molt de productes, ja han començat a fabricar uns quants, com per exemple aquesta pulsera. Mirau, que bona, mira, que guapa. Que te la volen regalar. Hombre, moltes gràcies. Esperam venir en el mercadet i que mos comprin molt. Uns gelats. Sí, i se van menjar tots els gelats i el coco després el va pintar i va posar llentir de dins i va posar com una espelma per la nit. Ah, que bé, tu això. Però... Sí, mem. Fem productes en les nostres mans reciclats. Que bé. I de llatre i pulseres, etc. Molt. Ara feim anells. Ah, molt bé. Amb pedredes. Sí. Després, com... Ah, fem aquest. Flors. Flors. Ja ve. Broches. Les flors són les broches. Ah, molt bé. Ja estem acabant l'estudi de mercat i estem fent pulseres de gomes, prenedors, allò per poder fer agulles. Hem fet fang, sí, i ens ha agradat molt fer fang, hem fet algunes coses i també per començar hem fet una inversió. I després la inversió, després al final quan acabem farem un donant a una ONG que serà a Madib. Com va el dinero? Bien. Bé, normal. I de buen tesorero. Un aplauso para todos vosotros. Aquestes activitats que les faci qui les faci, però sobretot quan els fan gent tan jove com vosaltres, en favor dels que tenen menys que nosaltres i necessiten, són activitats extraordinàries. Això és el que se diu la solidaritat. Això és el que se diu tenir una consciència de ser capaços d'ajudar en els altres. I això és el més important d'aquest projecte que feis.